La Fundació Sant Llàtzer ja no forma part del Consorci Sanitari i, per tant, aquest ja pot esdevenir mitjà propi del CatSalut, tal i com pretenia. El ple ha aprovat els nous estatuts del Consorci i valida la sortida de la Fundació, un requisit que exigia la Generalitat, ja que al CatSalut no hi poden participar entitats privades. Això li permetrà poder rebre encàrrecs directes de serveis de salut per part del Departament i poder dur a terme el pla de sanejament i viabilitat per millorar la seva situació econòmica. El que havia de ser un breu tràmit amb poc debat, un tràmit històric, en paraules d'Esquerra Republicana, i amb molt consens, només s'hi ha abstingut la CUP, ha acabat amb un cara a cara sobre el paper de l'Ajuntament a la Fundació Sant Llàtzer, que han protagonitzat l'alcalde Fredo Vega i el portaveu dels comuns, Xavi Matilla. Recordem que a hores d'ara l'alcalde de la ciutat encara és president del patronat de la Fundació Sant Llàtzer. Nosaltres ja hem repetit diverses vegades que creiem que això no és convenient, que no ajuda a entendre i a donar transparència amb quin criteri i amb quins objectius es prenen les decisions tant a l'Ajuntament com a la Fundació. És una fundació privada que té relacions amb l'Ajuntament, creiem que s'hauria de clarificar. Jo crec que s'ha d'insistir també que la Fundació Sant Llàtzer és una entitat, una fundació sense afany de lucre, i això es pot revisar tota la seva història, per tant, i una fundació que ha treballat per la ciutat. La Fundació Sant Llàtzer, sortint del Consell de Govern del Consorci, sí, en aquests moments no realitza ja cap tipus de funció, ni assistencial ni sanitària. Cap, zero. Que és el seu objecte fundacional, zero. Ara només és una fundació que té patrimoni. Sí, té allotjades entitats sense afany de lucre, com és la pròpia fundació, en els seus espais i està col·laborant amb ella. Sí, sí. Això, mira, per exemple, la Fundació Alba, per un exemple, podria posar més. A partir d'ara, el Consorci Sanitari de Terrassa estarà participat en un 60% per la Generalitat i en un 40% per l'Ajuntament.